Bé, doncs, bon dia a tots. Gràcies per connectar-vos en aquest curs. Espero que sigui del vostre interès en aquest webinar. Bé, quan parlem de successió, és un tema que sempre costa, perquè sempre parlem de com regularem les nostres relacions, els nostres béns, els nostres drets per després de la mort. I és un tema que moltes vegades costa d'enfrontar-s'hi. Sembla que quan parlem de successió només pugui fer succes o pugui parlar o plan de planificar la successió aquelles persones que tenen grans fortunes, però això no és així. És a dir, tothom, tingui el que tingui, pot fer un testament i planificar com vol que es regulin els seus béns, a qui vagin repartits, i fins i tot els drets que tingui, i fins i tot altres relacions i altres continguts que més endavant us explicaré que es poden regular en un testament, en un pacte successori, en una donació, etcètera, etcètera. Per tant, no és necessari tenir una gran fortuna per planificar aquesta successió, sinó simplement tenir alguna cosa, tenir drets, tenir relacions. Per tant, a través del testament podem regular moltes coses. A Catalunya, un testament, més o menys, un testament notarial, hem de saber que el cost del testament, més o menys, són uns 40 euros. Per tant, no és una cosa que no estigui a l'abast de tothom, sinó que està a l'abast de tothom. I inclús si fem un testament hològraf, el cost seria zero. I es calcula que estadísticament un 80% dels catalans ha fet un testament davant de notari i té planificada una mica la successió. Quan parlem de testament, a què ens referim? Doncs bé, quan parlem de testament ens referim a un negoci jurídic. Per tant, està regulat jurídicament, a la normativa, concretament a Catalunya. Hem de saber que tenim, això us ho dic, o sigui, el que us explicaré avui és Codi de Successions de Catalunya, que és diferent que el codi o el règim de successions que tenen a Espanya. En les coses que siguin molt diferents, us aniré fent una miqueta, o a Espanya, a la resta del territori, em refereixo. Llavors, quan siguin coses molt diferents, on hi hagi molta diferència, us diré els dos llocs per si us pot interessar, les dues regulacions dels dos llocs per si us pot interessar. Hi ha coses que són iguals, però veureu que sí que hi ha unes diferències importants en quant a la legítima i en quant a l'ordre successori. Ja us ho aniré especificant. Per tant, a Catalunya, tot el tema de les successions està regulat en el Codi Civil català, que té una part especial de successions, que ha substituït l'antic Codi de Successions que teníem a Catalunya, però que ha vingut a recollir més o menys el que hi havia. L'únic que fa el Codi Civil català és recopilar o ajuntar tota la legislació civil catalana. Per tant, diem, és un negoci jurídic formal, perquè el testament no pot ser fet de qualsevol manera, sinó que ha de seguir unes formalitats perquè sigui vàlid, formalitats que us explicaré. Però si no segueix aquestes formes, el testament no seria vàlid. Per tant, això que a vegades sentim de «ai, jo li he dit la meva última voluntat a una persona en veu alta o em va dir» o... No, si no està seguint les normes que ens marca la legislació, el testament no serà vàlid. Val? Per tant, s'ha de seguir unes formalitats. És un unilateral, és a dir, és personal, personalíssim. Només el pot fer la pròpia persona. Molts matrimonis, a vegades, quan ens venen a veure, venen amb una planificació de la successió comuna. Jo t'ho deixo tot a tu m'ho deixes tot a mi, te deixem els fills, etcètera, etcètera. D'acord, es pot fer aquesta planificació comuna sense cap problema, però cada un firmarà el seu testament. No es poden fer testaments mancomunats, ni comunitaris, ni res d'això. Simplement, els testaments han de ser individuals, personalíssims. Per altra banda, és un document que és revocable, cosa que això té molta relació amb el que dèiem abans. És a dir, jo puc fer una planificació conjunta amb el meu marit o amb la meva esposa, de com vull que sigui la successió. Fem un testament, jo faig un testament que li deixo tot al meu marit, el meu marit m'ho deixa a mi, però quan sortim del notari, el meu marit pot tornar a entrar al notari i firmar un altre testament diferent i, per tant, ha revocat el testament. Per tant, la planificació sempre l'hem de fer individual i no pensant en el que ens amb la, o sigui, no dient jo t'ho deixo a tu si tu m'ho deixes a mi, perquè això no té cap sentit, perquè en qualsevol moment es pot revocar. Per tant, això ho hem de tenir molt clar. És a dir, cada un ha de pensar què vol fer amb el seu patrimoni i amb els seus drets per després de la mort de forma individual. Mai som encomunats ni res de tot això.
Per això tenim el pacte successori, pel tema de poder parlar i de poder vincular i que no es pugui revocar, tenim el pacte successori, que ja ho veurem. Però el testament, ja us dic, és personalíssim, unilateral i revocable. I, com us dic, en el testament disposarem què fem amb el nostre patrimoni per després de la mort, però també podem posar altres disposicions, no només tema patrimonial. Podem fer reconeixement de fills, podem posar condicions, podem posar voluntats, etcètera, etcètera. Vale? I el testament el que sí que ens obliga és a posar una figura d'un hereu. Un hereu, és a dir, una persona que rebrà els nostres béns. Pot ser una, poden ser moltes. I no necessàriament tots els béns han d'anar a l'hereu, però sí que obligatòriament en dret successori català ha d'haver-hi la figura de l'hereu. Que hi hagi una figura de l'hereu no vol dir que heredi tot. Quan parlem de l'hereu no és aquella típica figura de l'hereu antiga, medieval, que era el que heredava tot el patrimoni familiar. No, perquè jo puc deixar com a hereu el meu fill, però després fer llegats, que ja us explicaré el que és, que el llegat és una entrega específica d'un bé, és a dir, jo puc tenir, deixo com a hereu el meu fill, però al meu marit li deixo el domicili on vivim junts. Val? Pues això seria un llegat, perquè li deixo un bé exclusiu, especificat a una sola persona. Val? Per tant, això no vol dir que l'hereu s'ho quedi tot, com abans. Val? I per tant, diem, vale, doncs això és l'avantatge de fer testament, que regulem com nosaltres volem el nostre patrimoni, els nostres drets per després de la mort. Sempre per després de la mort. Moltes vegades jo em trobo en el despatx que ve gent i em diu escolta, que m'agradaria saber si la meva mare ha fet testament o no. I si ho ha deixat als fills perquè ara té una cuidadora i no ho sé. Això no es pot saber. Val? El testament és un document que només funciona per després de la mort. I com que és revocable, tantes vegades com vulguem, no es podem saber quin és el testament vàlid fins que la persona ha mort. Per tant, no podrem saber si una persona ha fet testament, si és l'últim testament i què posa en el testament fins que aquella persona hagi mort. Això ho ha de tenir molt clar. Perquè això a vegades em passa, en el despatx ve gent i diu és que ara té una cuidadora o un cuidador i i no sé si han anat al notari, doncs no ho podem saber-ho. No hi ha forma de saber-ho. És un document per després de la mort. Vale? I us podeu preguntar, i què passa si no fem testament? Per què és tan important fer testament? Doncs bé, el testament el que fa és facilitar les coses i donar-nos la possibilitat de regular-ho com nosaltres volem. I també facilita la successió pels tràmits, que ja us explicaré una miqueta, que els tràmits són una mica diferents si hem fet testament o no ho anem fent. Però, en veritat, no passa res si no fem testament. No és que digués, i què passa amb els béns si no he fet testament? Es perd? No. S'obriria el que s'anomena la successió intestada. La successió intestada, us ho explico molt ràpid, perquè aquí sí que no seria de planificació. La successió intestada és, si jo no he fet testament, automàticament la llei diu que tots els meus béns i drets passen a uns hereus determinats. En principi, són cridats com a hereus els fills. Si aquests no han mort, passa en substitució doncs, als fills d'aquests, per exemple, els nets, no? O els nets d'aquests, O sigui, seria o els fills, o els nets, o els besnets, en aquest ordre. Vale? El vidu convivent, supervivent en una parella, ha de ser vidu convivent, que no hagin estat separats o divorciats. Val? O també pot ser convivent en una parella, de fet, perquè a Catalunya es reconeix, vale? Adquireix l'ús de fruit de tota l'herència. Què és l'ús de fruit? L'ús de fruit és la possibilitat d'utilitzar els béns, de treure'n fruits, és a dir, per exemple, si hi ha una vivenda, doncs, aquesta es pot llogar i l'usufructuari es quedaria en lloguer, o si tenim diners al banc que donen molts interessos, qui es quedaria els interessos és l'usufructuari, però no és el propietari. Ho pot utilitzar, o sigui, pot treure'n fruits, rendiments, pot utilitzar la vivenda, pot viure, pot llogar-la, però no és el propietari. El propietari seria l'hereu. Per tant, en cas de que nosaltres no haguem fet testament, els nostres hereus, en primer lloc, serien els fills, o en cas de que aquests haguessin mort, els seus successors, i el cònjuge seria usufructuari de tota l'herència. Què passa si no he tingut fills? L'herència passaria al cònjuge viudo o al convivent supervivent en cas de parella de fet, una parella estable. Vale? O sigui, el segon
A Catalunya, el segon en ordre de successió seria el cònjuge. Val? Si no hi ha ni fills ni cònjuge, heredarien els pares, els ascendents, que seria el tercer. I en cas de que no hi hagués ni fills, ni cònjuge, ni pares, ni ascendents, vale? Es anirien, quan dic pares, són parlo d'ascendents. Si no hi haguessin pares, però sí que hi haguessin avis, serien els avis, els que heredarien, el que passa que és una situació que normalment no es dona. Però bueno, o sigui que si no hi haguessin pares i hi haguessin avis, doncs sí que heredarien els avis. I en cas de que no hi hagués ni fills, ni cònjuge, ni ascendents, heredarien els parents col·laterals fins a quart grau. Que serien fins a quart grau, serien nebots, màxim. Fins a nebots. Val? Finalment, si cap d'aquests no existeix, heredaria, en el cas de Catalunya, la Generalitat. Val? Com hereden aquests en cas de successió intestada? Pues tot, tot. Béns, drets, deutes, tot, absolutament tot, per aquest ordre. Si n'hi ha diversos perquè hi ha cinc fills, doncs dividit entre cinc parts. Si n'hi ha fills i nets, doncs els nets heredarien la part que hagués heredat el seu pare. No es divideixen parts iguals, sinó heredarien la part que hagués heredat el seu pare. Per tant, però aquí no fem cap planificació de la successió. Simplement diem, bueno, doncs aquests béns passaran als meus fills, o als meus nets, o al meu cònjuge, val? Perquè ho diu la llei. És com una subsidiària. Si jo no he fet la meva regulació, la llei ho regula per mi. Per què? Perquè aquests béns no quedin sense propietari, diguéssim, sense regular. En cas de que no hi hagi ningú, és a dir, o només hi hagin parells molt llunyans, cosins, cosins segons, aquests no heredarien, heredaria la Generalitat. Val? Per tant, moltes vegades també és important planificar la successió quan no tenim parents pròxims, quan són persones que estem soles. I llavors diem, bueno, però si tinc un cosí o tinc una amiga o tinc una persona que m'ha cuidat o una persona que se m'ha fet càrrec de mi o ho vull deixar en una fundació, etcètera, etcètera. També és important planificar, perquè si no s'ho quedarà la Generalitat i en moltes ocasions no és el que volem, que ho acabi heredant la Generalitat. Bé, això és subsidiari, quan no volem planificar la nostra successió. Però quan volem planificar la nostra successió, diem, vale, doncs quin contingut ha de tenir el testament? Primer, hem de saber el tipus de testaments que hi ha. Bàsicament, n'existeixen molts. Hi ha tipus de testaments fets amb urgència, en cas de guerra, en cas d'epidèmia, en cas de no sé què, que pràcticament actualment no es veuen. Mira, justament ara ens trobem en una situació que potser es podria veure algun testament en cas d'epidèmia, val? Però, bàsicament, els tres més importants i els tres que és més fàcil que veiem és el testament hològraf, el testament notarial. I el testament notarial pot ser obert o tancat. Us explico. El testament hològraf, per això us deia, és molt important perquè si aquestes formes que ara us diré no se segueixen, el testament no serà vàlid. Per tant, és molt important saber com s'han de fer. El testament hològraf és un testament que està escrit a mà, a puny, amb puny i lletra del propi testador. No es pot picar amb l'ordinador. No li pots dictar a una altra persona perquè ho apunti. Ha de poder el testador escriure'l ell mateix. I molt important, ha de posar la identificació de la persona que fa el testament, el lloc i la data. Molt important, si no hi ha lloc i data, no valdrà el testament. Per què? Perquè no podrem verificar si és l'últim testament que havia escrit o no. Perquè, com que ja us he dit que és revocable i que un testament posterior revoca un anterior, si no tinguéssim data, tindríem un problema, que és que no podríem verificar si és l'últim o no. Per tant, molt important, l'ha d'escriure la pròpia persona del seu punt i lletra, no el pot dictar, no el pot fer amb l'ordinador, no li pot demanar a un amic que el faci, i ha de ser la pròpia voluntat del testador. I també és important el que us deia de la data, perquè no només podrem saber si és l'últim o no, sinó també si hi hagués un problema de capacitat. És a dir, si jo, en un avi que ja està molt vellet, i està a punt de morir-se i li dic, escolti, que ja no sap ni on està i en un moment li faig escriure un testament hològraf canviant el testament anterior, és molt important saber la data per poder determinar si en aquella data era capaç o incapaç de fer un testament. Si tenia capacitat o
estava malalt, tenia un Alzheimer, el que sigui, i l'únic que ha fet ha sigut copiar una cosa que li hem dictat nosaltres. Per tant, molt important. Ens pot donar una solució al testament hològraf. Si no podem anar al notari, per exemple, aquests dies doncs, els notaris no estaven fent testament, no estaven recollint testaments, doncs, és important. Si algú vol fer testament, el pot fer de forma hològrafa, seguint aquestes formalitats. Escrit de punt i lletra, nom, identificació de la persona, lloc on es fa i data. Seria una possibilitat. I després hi ha els testaments que veiem més habitualment. El que veiem més habitualment és el testament notarial obert, que és vaig al notari, li explico com vull planificar la meva successió i el notari el que fa és escriure-ho en un document i donar fe que el que jo li he dit és el que ell ha escrit en aquell document, perquè els notaris són federataris públics. Per tant, el contingut d'aquell testament el coneix, com a mínim, jo i el notari, perquè el notari jo li he explicat què és el que vull posar en aquell testament. I després trobem el testament notarial tancat. En aquest cas, el que faig és, sóc jo el que escric el testament, en aquest cas no cal que sigui hològraf, no cal que sigui hològraf, el puc escriure amb ordinador, com jo vulgui, identificant-me, i el tanco, el segello, que no el pugui llegir ningú, i el porto al notari. I el notari el que fa és donar fe que jo, amb capacitat, perquè els notaris també miren que aquella persona tingui capacitat, quan dic capacitat em refereixo a capacitat jurídica, és a dir, que entengui el que està fent, i els notaris també fan una mica de filtre de saber que allò que s'està fent és la voluntat de la persona. I no que vagi acompanyat d'un nebot que li està dient el que ha de fer. Llavors, el testament tancat, jo el segello i li porto al notari i el notari dona fe de que jo, amb la meva capacitat i sent la meva voluntat, li entrego el contingut secret, perquè està segellat, del meu testament. I el que fa el notari és fer un acte públic amb tot això i guardar aquest testament pel dia que s'hagi d'obrir. El dia que s'hagi d'obrir, el segell ha d'estar tancat. Si el segell està trencat, invalida el testament. Val? Per tant, bàsicament, aquests tres tipus són els que podeu veure. El que més es veu és el notarial obert. El normal és que anem al notari. Vale? Molt bé, i diem, què hi poso en el meu testament? Vale? Doncs, en el meu testament, el destinatari dels béns que tinc, vale? Que tinc una casa a la Cerdanya, una casa a la Costa Brava, una casa a Mallorca, no sé què. Doncs cada cosa aquí li vull deixar. Aquest pel meu fill, aquest pel meu net, aquest pel meu nebot, aquest pel meu amic, el que sigui. Val? Diners, el mateix. Drets. Resulta que jo li vaig fer un préstec a un senyor i aquest senyor em deu els diners. Doncs també puc regular-ho, que aquest senyor em deu diners i que qui vulgui i que vull que cobri aquests diners, aquesta persona. Val? Quan fem una, el que us deia, quan fem una, o sigui, quan fem un general, un repartiment general, dient tots els meus béns en aquesta persona. Això és herència, hereu. Aquesta persona l'estem nombrant hereu. Quan deixo un bé concret a una persona, el que estic fent és un llegat. I això ho puc fer en el testament. Cap problema. Jo vaig repartint els meus béns, doncs, aquest net que em ve a veure, aquest fill que s'ha portat més bé amb mi, aquest que no sé què, el tal. ¿Vale? Encara que reparteixi tots els meus béns amb llegats, és a dir, a cada un li hagi repartit i ja no em quedi res, he de nombrar una figura d'un hereu, encara que no tingui res. Perquè si no, no és vàlid el testament. El que us deia, en dret civil català, és important posar la figura del testament. Perdoneu, me'n vaig un moment enrere perquè us he dit que us diria les diferències entre el dret de fora de Catalunya, el dret... Quan us dic el dret de territori és Espanya, però és el que és territori comú, perquè hi ha zones forals que també tenen el seu propi dret de successions, val? Com Aragó, Navarra i el País Basc, aquests tenen el seu propi, val? Però en la successió intestada, que això és una diferència important i m'he descuidat d'importar-vos-la, en la successió intestada canvia l'ordre i hem dit, a Catalunya l'ordre és fills, cònjuges i ascendents, oi? Doncs a la resta de fora de Catalunya, excepte aquests forals que tenen la seva pròpia regulació, l'ordre és fills, ascendents i cònjuge.
Canvia l'ordre. Vale? Per tant, això que m'havia oblidat. Perdoneu, torno al testament, a lo que dèiem. Contingut del testament. Doncs deixarem una figura d'hereu i repartirem els béns. També puc dir altres coses. Per exemple, puc fer un reconeixement de filiació. És a dir, si jo he tingut un fill fora del matrimoni, mai l'he reconegut, i en aquest moment el vull reconèixer perquè vull que sigui hereu, ho puc posar. Puc posar condicions en el testament. Li deixo a la casa de la Cerdanya al meu net si arriba a treure's el títol d'advocat i es queda com a successor del meu despatx. Val? També ho podria fer. Es poden posar condicions en aquests casos. També. També es poden posar voluntats. Doncs m'agradaria que part dels meus diners anessin en aquesta fundació o en aquesta associació. Inclús puc crear una fundació, és a dir, puc dir amb aquest patrimoni, part del meu patrimoni o amb tot, que es creï una fundació. També podem posar coses respecte a, doncs m'agradaria que cada any se'n fes una missa per recordar el meu aniversari de mort. I també podem posar coses que regulin el nostre enterro. Cosa que no recomano si no és que és molt públic aquest testament. Perquè moltes vegades quan anem a obrir el testament la persona ja està enterrada. Per tant, a vegades no és que volia que m'incineressin, bueno, doncs millor fer-ho públic d'una altra manera. Però també es podria posar. Es poden posar condicions. No entrarem en tota la regulació del dret successori, es poden fer fideïcomisos, es pot pagar una pensió d'aliments, és a dir, jo en comptes de deixar tots els béns, dic pues, que cada mes, mentre tingui diners, se li pagui al meu net una pensió de 300 euros. També, ús de fruits, és a dir, deixo tot al meu fill, però li deixo l'ús de fruit a la meva filla, etc etc. Per tant, podem regular tot el que vulguem. I una cosa molt important que s'ha de regular i planificació és molt important, és el tema de les empreses familiars. Moltes vegades és important, si jo tinc una empresa, saber què farem aquella empresa. Si li deixaré tot amb un fill, no amb un altre fill, amb el que ja treballa, com ho deixaré, li deixaré... Val? Això és molt important i es recomana molt quan hi ha empreses familiars. Val? A qui puc deixar l'herència? A qui puc fer aquest repartiment de béns? En principi, a tothom, a qui jo vulgui, sense limitació. És a dir, sense limitació de parentiu, em refereixo. Li puc deixar al meu fill, però també li puc deixar a la meva veïna, a la meva cosina, a la meva amiga, a qui jo vulgui. Vale? Però sí que tenim una limitació en la successió testada, que no és amb l'intestada perquè ja ens coincideix amb les mateixes persones, que és la legítima. La llei diu... Tu pots disposar de tot el teu patrimoni i deixar-li a qui vulguis, excepte una quarta part que obligatòriament ha d'anar als hereus que s'anomenen hereus forçosos, els legitimaris. Que en aquests casos són fills, si n'hi ha, val? I si no hi ha fills, els ascendents. Val? Fills i els nets en representació... I els ascendents. Si no hi ha fills, ascendents tindrien dret a la legítima. I sempre a Catalunya és una quarta part. Aquesta quarta part de tot el patrimoni net. Net, és a dir, un cop hem tret totes les despeses i hem tret els deutes, etc., del patrimoni net, una quarta part hagi deixat, com s'hagi repartit aquest testament, ha de passar obligatòriament a aquests hereus forçosos. Val? Aquí també ja tenim una diferència amb el dret comú espanyol, que és que a la resta d'Espanya, excepte els territoris forals, no és una quarta part, sinó dos terços del patrimoni, obligatòriament, del patrimoni net, dos terços obligatòriament han d'anar per la legítima. Això veieu que és molta diferència en la disponibilitat de testar que tenim en un dret o un altre. A Catalunya podem disposar de tres quartes parts lliurement i, per tant, aquestes tres quartes parts les podem deixar qui vulgui sense limitació. En canvi, a la resta del territori, excepte en drets forals, només poden disposar lliurement d'un terç del patrimoni. Veieu la diferència. Per què? Perquè en la resta va regulat pel Codi Civil. El Codi Civil espanyol és un text molt antic i el que pretén, i com que venen de temes medievals, el que pretén és mantenir el patrimoni dins la rama familiar. A Catalunya som una mica més moderns i no tant.
tot i que hi ha una part, que és aquesta legítima, que sí que diu s'ha d'anar obligatòriament als hereus forçosos. Val? Algú de vosaltres em pot dir, ja, però, escolta, és que jo resulta que tinc un fill que fa 20 anys que no m'hi parlo i no té cap interès en mi i tal. Obligatòriament li he de deixar? Bé, obligatòriament no, perquè existeix el que s'anomena la figura del desheretament. Val? És a dir, puc dir, com aquesta persona no hi tinc relació, no vull que heredi ni tan sols la legítima. Ojo amb el desheretament perquè moltes vegades és complicat. És a dir, si aquest legitimari forçós impugna aquest desheretament, serà l'hereu que haurà de provar realment que no hi havia relació. Si l'hereu no pot provar que no hi havia relació, se li reconeixerà aquesta legítima. Per tant, és molt important, si desheredem algú, si és a dir, no vull que cobri ni la legítima, explicar molt bé les causes, però molt bé i molt detallades. Perquè si no, ens ho podrien tombar. Val? Per tant, ho podem fer. Bueno, una miqueta us explico. Llavors, si al revés, si sóc jo el que he de rebre la legítima, saber que teniu 10 anys per reclamar aquesta legítima. Val? Aquests motius de desheretació perquè no cobrar la legítima, doncs que m'ha negat aliment, que no m'ha maltractat, que m'ha abandonat, que ha corromput els fills, també quan hi ha casos de pèrdua de pàtria i potestat, etcètera, etcètera, per desheretar els pares, serien casos. Molt bé. Llavors, per tant, ja està, jo ja en el testament planifico i poso a qui vull repartir. Vosaltres em dieu, vale, molt bé, això és molt fàcil, per això no calia fer un webinar. D'acord, estic d'acord amb vosaltres. Per saber que es podia fer testament, no calia. Diferència entre haver fet una successió testada o intestada. La successió testada, automàticament, quan la persona mor, es demana... Vale, perquè us ho explico. Quan nosaltres fem el testament davant del notari, qui es guarda el testament és el notari. A nosaltres només ens entregaran una còpia simple. I el notari el que fa amb aquest testament és l'inscriu, té l'obligació d'inscriure'l a el que s'anomena el registre d'actes d'últimes voluntats. Va inscrivint allà. Per tant, quan la persona mor, l'únic que hem de fer és, amb el certificat de defunció, ens anem a aquest registre d'últimes voluntats, val? Que a Barcelona està al carrer Garcilaso, número 23, i diem, escolta, vull saber si aquesta persona tenia testament. I ens sortirà el document i ens dirà, no tenia testament, per tant, ens anem a la successió intestada, o sí que tenia testament i, per tant, anem al notari on es va firmar l'últim testament, perquè ens sortia tot el llistat de testaments que tenia, i si sóc hereu, per tant, si estic beneficiat amb aquell testament, el notari em donarà una còpia perquè pugui fer l'acceptació d'herència. Automàticament, en el moment que tinc el testament i sé els béns que tenia la persona, ja puc acceptar l'herència. En canvi, si no hem fet testament, hi ha un altre plaç, un altre termini, que a més d'allargar-nos la possibilitat d'acceptar l'herència, també augmenta una miqueta el cost. I és que s'ha de declarar els hereus. Quan no hi ha successió, quan no hi ha testament, s'ha de declarar qui són els hereus. Com es fa això? Es fa mitjançant una cosa que es diu acte de successió intestada. Llavors, el que s'ha de fer és anar al notari, acreditar que sou els hereus, perquè sou fills, perquè sou nets, perquè sou el cònjuge, perquè sou els descendents, el que sigui, i que no n'hi ha un altre que tingui més dret que tu. I el notari fa un acte dient aquests són els hereus. Aquest acte ha de quedar en el notari durant 15 dies hàbils, que ve a ser més o menys 20-22 dies, per si algú que també considera que és hereu pugui comparèixer i dir, escolta, jo també sóc hereu. El notari el que fa quan fa aquest acte és notificar-ho a tots els notaris, perquè si algun altre compareix amb un altre notari, li diu, ja hi ha uns familiars que ho han fet, que vagi i ho digui. Passats aquest, fins que no passen aquests 20 dies, no podríem fer l'acceptació d'herència. En canvi, amb el testament és automàtic. Jo porto el testament, jo estic acreditat, i per tant ja ho podria fer. Perdona, Blanca, em dius que no em veieu? És només la Blanca o teniu algun altre problema? Algú més? M'esteu seguint els altres? És lunes 4 de maig de 2. Vale, perfecte. Blanca, mira a veure si et pots desconnectar i tornar-te a connectar. Vale, gràcies. Molt bé, perfecte. Doncs bé, per això és millor fer la planificació, fer testament, també pels hereus, perquè es va més ràpid.
Vale. Però vosaltres em direu, però per fer un testament tampoc no calia que m'expliquessis tantes coses. Teniu raó. Vale? Però hi ha una cosa que és molt important quan planifiquem la successió, i és el tema dels impostos. Val? O què farem? Ah, Jordi, doncs no ho sabia, veus? Gràcies per la informació. El Jordi em diu que no està al carrer Garcilaso del Registre d'Últimes Voluntats, sinó al carrer Caballero. Gràcies, Jordi. Doncs bé, també ho podeu demanar per internet, que això no us ho he dit, però bueno, sí, seria. Val? Llavors, bé, el que és més important és com planifiquem el tema dels impostos. La successió, com la donació, com el pacte successori, paguen impostos. Val? Per tant, sempre hem de mirar en quin moment, què és el que ens sortirà més barat a efectes d'impostos. L'impost el paga el difunt? No, el paga l'hereu. Però sí que ens podem trobar en situacions que ens està passant o que ens havia passat és que l'hereu no té diners per pagar l'impost, per tant, no pot acceptar l'herència. Vale, vosaltres em direu. Llavors, com ho faig? Bé, l'impost de successions és un impost que s'ha de pagar quan una persona hereda, s'ha de pagar impost de successions i plusvàlua. Val? Per tant, plusvàlua sobre els immobles i l'impost de successió sobre tots els béns. És un impost que, en principi, si ets família, és a dir, si ets cònjuge o fills, en principi, l'impost de successions ara actualment està bonificat de tal manera que pràcticament no es paga impost. Però plusvàlua sí que se'n paga. La plusvàlua és, sobre tots els béns immobles que heredi, hauré de pagar la plusvàlua, l'impost de successions es paga a la Generalitat i la plusvàlua és un impost municipal, que el que paga és que quan jo vaig comprar, o sigui, quan el causant, el mort, va comprar, per exemple, la finca la va comprar per 6.000 euros i ara que jo l'he heredat, val el doble, val 12.000 euros. Doncs l'Ajuntament em fa pagar no sobre aquests 6.000 euros, però sinó em fa pagar perquè considera que des de que ho va adquirir el mort fins que ho he adquirit jo, ha pujat de preu el sol. El sol. Val? I també ens fa pagar. Normalment no paguem impost de successions, sinó és que són grans fortunes, que llavors sí, però sí que paguem plusvàlua. Bueno, doncs hem de planificar el tema dels impostos. És el que és important. Llavors, saber que si som fills o és el cònjuge, té grans bonificacions, que si les persones que hereden són majors de 75 anys, tenen molta bonificació i reducció, sempre i quan siguin família. Però si hem de deixar alguna cosa a una persona que no és família nostra o que són nebots o famílies molt llunyanes o familiars molt llunyans, segurament pagaran molt impost de successió. Per tant, és en aquests casos en què ens interessa molt planificar i veure si com ho podem fer per no pagar tant. Val? Llavors, ara, quan nosaltres diem doncs, de passar els béns, tal com estan els impostos, diem, bueno, el millor és passar-ho en successions. Però també podem planificar aquesta successió mitjançant altres figures. O bé la donació o bé el pacte successori. Val? Clar, perquè a mi em pot interessar, i el que us deia, és no esperar-me el dia de la mort, sinó doncs, ja amb una persona donar-li abans, doncs perquè ho vol arreglar, perquè vol fer una hipoteca, perquè el que sigui. Vale? Com ho faig? A través de la donació. La donació només és en vida, no ens hem d'esperar en el moment de la mort, i sinó el que hem de dir és, jo vull que aquest bé sigui pel meu fill. Resulta que tinc tres fills i no vull que passi a tothom i vull que aquest sigui per ell. No he fet testament, o ja el vol en vida, o ja no vol esperar la mort, puc donar-li. Vale. Es pot fer a través de la donació. Quan són donacions de béns, és simplement una voluntat de jo et dono i ha de constar, molt important, la voluntat de rebre, d'acceptar-ho. Si no, no hi ha donació. És a dir, si la persona no accepta, no val la donació. I en cas de donacions de béns immobles, és obligatori fer-ho a través d'escriptura notarial. Per tant, ho hauríem de fer davant de notari. Què és millor, una donació o una successió? Bé, en quant a impostos és millor la successió. Està molt més bonificada la successió que la donació. La donació té algunes bonificacions quan donem a fills menors de 32 anys que cobrin menys de X,
Val? Pagarem un 5% de sobre d'això. I a més hi ha una bonificació, etcètera, etcètera. Per tant, clar, jo no entro molt en el càlcul dels impostos perquè això ho poden canviar contínuament, val? Però actualment la donació paga més que la successió perquè la successió té moltes més bonificacions. Però si ho volem donar en vida, perquè no volem que arribi a la successió, el que sigui, o perquè ja ho vol utilitzar, podríem fer-ho a través de la donació. També es podria, si no volem donar-ho, però és constituir un ús de fruit a favor d'aquella persona, per donar aquella finca, i en el moment en el testament, dir, i ara li he cedit l'ús de fruit i ara li dono la propietat. Vale? Per tant, ajuntar la propietat també seria una forma de fer-ho. El problema de la donació és que paga impost de donacions, que és aquest cosa, bueno, el mateix que us explico, que és com el de successions però sense les bonificacions, paga plusvàlua, també, el mateix que us he explicat a les successions, però, a més, paga increment patrimonial. És a dir, quan jo faig una donació en el meu fill, val? Tot i que jo em desprenc de part del meu patrimoni, Hisenda considera que em desprenc i no cobro perquè no vull, però és com si jo hagués fet una venda. Per tant, quan jo faci la renda, hauré de declarar a Hisenda aquest guany que no he tingut, però que és com si l'hagués tingut per Hisenda, un guany patrimonial. No sé si em seguiu. És a dir, quan jo em venc una casa, oblideu-vos ara de la successió, jo em venc una casa i la vaig comprar per 6 i ara la venc per 10, val? He tingut un benefici de 4.000. Hisenda em diu, doncs sobre aquest benefici m'has de pagar. Quan faig la renda, sobre aquest benefici, vostè ha tingut un increment patrimonial i m'haig de pagar. Això que veieu tan clar amb la compra-venta, que vaig comprar per 6 i he vengut per 10 i, per tant, he tingut un benefici, Hisenda considera que quan fas una donació també tens aquest benefici. Que no el cobres amb diners, perquè no vols, perquè li has volgut donar, però s'ha de pagar aquest increment patrimonial en renda. Per tant, la donació acostuma a ser molt cara. Molt cara. Però vosaltres em podeu dir, ja, però em va bé perquè si jo he donat tots els meus béns en vida, m'estalvio la legítima. Us en recordeu que us he dit, no? Clar, però hi ha una part que vosaltres l'heu de guardar pels hereus forçosos, pels legitimaris, una quarta part. Però si ja ho he donat tot en vida, no ens hi haig de pagar res. Doncs no, tampoc és veritat així. Perquè si... Quan calculem la legítima, per calcular la legítima, hem de tenir en compte les donacions fetes en vida. I si resulta que he donat tots els meus béns en donacions en vida i al moment de la mort no hi ha res, el que pot fer el legitimari és reclamar que aquestes donacions siguin declarades, com es diu, inoficioses i que, per tant, retornin una part al legitimari. Aneu seguint, és una mica complicat, i com que tenim poc temps, potser vaig una mica ràpida, però perquè ho entengueu. Per tant, la donació potser no seria la millor figura jurídica per planificar la successió. Seria millor esperar-nos al testament. Clar, el que passa que suposem que ens trobem en una situació de que la meva àvia m'ha dit que em deixa una casa en testament, jo de moment l'estic fent servir, he fet unes reformes i tal, i estic confiant que la meva àvia, en el moment de la mort, quan obri el testament, me l'haurà deixat. Però, i si he fet totes aquestes reformes, he fet una inversió i no sé què, i a últim moment la meva àvia ha canviat el testament i en comptes de deixar el meu fill, li ha deixat el meu germà? Clar, el testament i la successió és el testament, o sigui, pensar que ens ho deixaran en testament és una qüestió de confiança. Val? Per tant, sí que pot ser pràctic en el sentit d'assegurar-me que allò ja és meu i, per tant, tota la inversió en aquell bé que jo faci, però a nivell d'impostos, de tributació, la donació és molt més cara. Val? Per aquests casos, tenim el que s'anomena un pacte successori. Vale? I en què es diferencia aquest pacte successori del testament? Els pactes successoris permeten que dues persones o més, no cal que siguin dues o més persones, convinguin la successió per causa de mort de qualsevol d'elles. I estableixen la institució d'un hereu o de més hereu, fent atribucions a títol particular, com hem dit, com els llegats, i, a més, poden contenir disposicions recíproques, el que us deia abans. És a dir, és com avançar el testament.
Jo pacto amb aquesta persona que el dia que em mori li deixo tot amb ell. I ell pacta que el dia que es mori m'ho deixarà tot a mi. Per exemple, en casos de matrimonis, es podria fer. Seria bo. O en aquests casos, és a dir, m'està dient que em deixarà el testament, amb testament em deixarà aquesta casa, jo ja la començo a utilitzar, l'estic reformant, seguint sent de la meva àvia, però jo he fet una inversió, etcètera, etcètera, amb la seguretat de que quan ella falti no haurà canviat el testament i, per tant, sí que serà meu. Val? Aquests pactes successoris no es poden fer amb tothom. Es poden fer amb el cònjuge o futur cònjuge, amb la persona que es conviu en unió estable de parella, amb els parents en línia recta sense limitació de grau, línia directa, o sigui, ascendent o descendent, línia directa, línia recta, sabeu què vol dir, els que van... això és una piràmide, és a dir, els que estan en línia recta per sobre meu, pares, avis, etc., en línia recta per sota meu, fills, nets, etc. Vale? O en línia col·lateral fins a quart grau. Tant per consanguinitat com afinitat. Per tant, aquí ens entren les famílies polítiques. Vale? Quina diferència hi ha entre el testament i el pacte successori? Doncs bé, que el testament és un acte unilateral i personalíssim, per tant, només hi participa la voluntat de l'otorgant, i en canvi, en els pactes successoris, veieu que són un contracte i, per tant, hi ha consens de les parts que ho signen. Això és una de les diferències. Hi ha una concurrència de voluntats, és a dir, jo t'ho deixo tu i tu m'ho deixes a mi. I amb la confiança de que en principi això no es modificarà. No passarà allò que us deia, firmem el testament als cònjuges i quan jo surto torno a entrar i el canvio. I en comptes de deixar-li al meu marit, li deixo al meu veí. El testament és revocable, voluntàriament, tantes vegades com vulgui. És a dir, jo torno a entrar, torno a fer un testament i em revoca l'anterior automàticament. I en canvi, el pacte successori només es podrà modificar i resoldre mitjançant la voluntat dels dos. És a dir, si uns cònjuges han fet aquest pacte successori i després resulta que es divorcien, els dos poden deixar sense efecte aquest pacte successori. Es posen d'acord, ja que sigui, o un àvia li anava a deixar amb un net, però el net resulta que s'han enfadat, si els dos estan d'acord, podran fer-ho. El pacte successori és molt bo per temes d'empreses familiars, de com es regularan les empreses familiars. Val? Per tant, en aquest cas, el pacte successori és una figura poc coneguda, però molt, bastant pràctica per aquests casos. I a més, el pacte successori té un avantatge respecte a la donació. I és que, de moment, el pacte successori no obliga a pagues a l'impost de successions, està gravat amb l'impost de successions, pagues les plusvàlues, però no pagues l'increment patrimonial de renta que veiem amb la donació. Per tant, econòmicament és més barat. Per tant, una miqueta ens interessa en aquest sentit, per un tema de ens podria interessar per un tema de fiscal. Val? Clar, amb el pacte successori el que estem fent és atribuir béns o drets abans de la mort. Per tant, el que estem fent és una entrega de l'herència en vida, com si fos una donació, però amb les avantatges de que paga els impostos com si fos una successió i no una donació. Val? L'únic que sí que paga... Bueno, això sí, el pacte successori, com us he dit, queda limitat als familiars. Si el que volem és deixar-li a un tercer desconegut, bueno, desconegut, a un tercer, doncs a un amant, a un veí, a un amic que s'ha portat molt bé amb nosaltres, no valdria la figura del pacte successori. Val? I el pacte successori també s'ha de formalitzar mitjançant escritura pública davant de notari. Val? I llavors, en el moment que jo faig el pacte successori, la persona ja passa a tenir la propietat del que li he donat en vida, diguéssim, el que hem pactat, que ja li adjudico. Fins ara, aquesta persona deia, bueno, doncs, jo t'he fet un pacte successori, t'ho entrego i tu ho pots vendre. I tampoc es pagava
aquest increment. Però ara sí que es pagarà, a partir del 2022. És a dir, si jo he fet un pacte successori i t'he entregat una cosa i ho vens, pagaries increment patrimonial. Però sí que el pacte successori és una figura que no s'utilitza gaire i en alguns casos ens podria ser pràctic, sobretot a efectes fiscals, perquè no s'ha de tributar tant. Es tributa, és una manera de donar en vida, però sense tributar tant. Val? Llavors, en principi, fins aquí, bueno, dir-vos que us recomano plenament fer testament, que ho recomanaria plenament fer testament, sobretot en aquelles persones que teniu persones dependents de vosaltres, és a dir, els que tingueu fills menors d'edat, i també persones incapaços que siguin familiars vostres, persones declarades incapaces judicialment. Per què? Les persones incapaces no poden otorgar testament, per tant, hi ha figures en què es pot protegir el patrimoni de la persona incapaç i també molt important el tema del testament, com us deia, no només hi posaríem el tema patrimonial, sinó que podem planificar tot el tema de la successió. És a dir, un matrimoni que tingui fills petits pot posar doncs, qui volem que sigui, en cas de que els pares faltin, qui ens agradaria que fos el tutor dels nostres fills. A més, podem posar voluntats, doncs ens agradaria que el tutor fos aquest, però que tinguessin relació amb la família, tant d'un com de l'altre, i que es fes un règim de visites a favor dels avis, etcètera, etcètera. Podem posar administradors de la propietat, és a dir, el testament, de dir, bueno, si arriben els meus fills sent menors d'edat, no vull que puguin administrar el patrimoni fins que tinguin 21 anys o 25 anys, perquè ens considerem que és l'edat en què ja podrien administrar el patrimoni sense necessitat d'ajuda de ningú. Per tant, en aquests casos, quan són famílies que tenen fills petits, molt recomanable. A més, molt recomanable també fer testament quan tenim fills petits per una cosa. En cas de que un dels dos no tinguessin testament i un dels dos progenitors faltés, com heu vist, qui són els que hereden primer si no tenim testament, successió intestada? Els fills. Llavors, què passa? El cònjuge es veu obligat a seguir mantenint els fills, però no pot disposar del patrimoni perquè el patrimoni és d'uns nens menors d'edat. Si el cònjuge es veu molt, molt necessitat de diners, no pot vendre el domicili, no pot vendre el patrimoni perquè és d'uns nens menors d'edat. Si es veu necessitat de vendre-ho, haurà de demanar autorització judicial per poder vendre aquests béns. No sé, després, si no em aneu seguint, després feu preguntes sobre això, però és molt important perquè, clar, llavors, si jo vull vendre el patrimoni dels meus fills, hauré de demanar, imagina't que jo heredo amb una superhipoteca, I tinc dos nens petits que he de mantenir i no puc pagar la hipoteca perquè amb el meu sol no puc pagar la hipoteca. Però si jo volgués vendre, em veuria obligada a demanar autorització judicial per poder vendre. I a més, els diners que jo trec d'aquesta venda no són meus, són dels meus fills. I per tant, li he de dir al jutge que aquests diners els faré servir sempre en benefici dels meus fills. Per tant, tot i que costa perquè hem de seure i hem de parlar de què passarà quan jo no hi sigui, és important planificar aquesta successió. I quan hi ha empreses familiars, quan hi ha béns que es volen passar en vida, podem fer servir la donació i el pacte successori, i quan volem regular situacions familiars, patrimoni, etcètera, etcètera, és bo fer servir el testament. Per tant, la meva recomanació és sempre fer testament, pensar un moment, pensar com m'agradaria, què m'agradaria que passés quan jo ja no hi fos amb el meu patrimoni i amb els meus drets i regular-ho. Bé, fins aquí em sembla que jo ja us he explicat una miqueta el que us volia explicar. Si us sembla, ara obrim un torn de preguntes. Ara, si voleu parlar, sí que podeu obrir el micro, em dieu el vostre nom i mirem de resoldre consultes. I si no, podeu fer les consultes a través de chat, les llegim i les anem contestant. Si us sembla, com vulgueu. Teniu alguna pregunta? Vale. La Teresa em pregunta, jo voldria saber què passa amb la legítima si no hi ha descendents ni ascendents vius. Bé, si no hi ha ni descendents ni ascendents vius, no hi ha legítima. Són els que tenen dret a la legítima i, per tant, en aquest cas, si no n'hi ha cap, absolutament cap, perquè, és a dir, quan parlem de descendents i ascendents, es van substituint uns als altres, és a dir, si no hi ha descendents,
Si no hi ha fills, ni els nets, si no els besnets, etcètera, etcètera. Però si no n'hi ha cap, si no hi ha ni ascendents ni descendents, no hi ha legítima i llavors haurem de buscar una persona a l'hereu. Aquesta persona cobrarà tota l'herència perquè realment no hi ha legitimaris, no hi ha hereus forçosos. I per tant, en aquests casos, podríem disposar de tota l'herència. Teresa? Val. La Blanca em pregunta que té dues filles i vol deixar la meva part a elles i una és major d'edat. Entenc que quan parles de la teva part deus voler dir la teva part de la vivenda, no? Bé, si una és major d'edat, però no sé quants anys té, si té... Això va a gust dels pares, eh? La major d'edat, ella no té cap problema, pot acceptar l'herència sense cap problema, pot disposar del patrimoni. I llavors, a vegades, sí que hi ha alguns pares que em diuen bueno, jo el que no vull és que disposi del patrimoni amb 18 anys perquè encara no sabrà el què i a veure si es comprarà 3 cotxes, farà 10 viatges i s'haurà gastat tant. No? Llavors, a vegades el que fem és, fer una... Bueno, doncs que li administrin els béns fins que tingui 21 o 25. Més, em sembla exagerat, però sí que és bo. Si hi ha un major d'edat, hi ha un menor d'edat, perquè en aquest cas tens una filla menor d'edat, jo sí que et recomanaria que posessis això. Qui vols que sigui el seu tutor fins que tingui majoria d'edat, en cas de que no hi hagi pare, perquè si no és el pare, eh? Però encara que hi hagi pare, i per tant, el qui tingui la pàtria potestat sigui el pare, sí que podem igualment posar un administrador. Això ens passa moltes vegades en casos de pares separats, que no vull dir que sigui el teu cas, Blanca, però a vegades, per exemple, jo em separo del meu marit, tinc dos fills, faig el testament a favor de les meves filles són menors d'edat, i clar, penso, ostres, si a mi em passa alguna cosa, vale, ho cobraran elles, però qui els administrarà és el seu pare, perquè és el que té la pàtria potestat i la guarda, i no li puc treure. Però sí que puc dir, vale, doncs el pare serà el que tindrà la pàtria potestat i d'això, però jo nombro un administrador dels meus béns per les meves filles. Això sí que es pot fer. No sé si m'heu entès, una miqueta, és a dir, encara que el pare segueixi tenint la guarda i la pàtria potestat, jo dic, però dels meus béns, dels que heredaran, nombro un administrador que no serà el pare. Per tant, el pare no podrà decidir sobre aquells béns. Això es pot fer també i és important fer-ho en casos d'això. Una cosa que no us he explicat és que hi ha un avantatge quan els fills que hereden són menors d'edat, aquests hereden sempre el que es diu un benefici d'inventari. Què vol dir? Que reben tots els béns i deutes, igualment, per acceptar l'herència, però només hauran de cobrir les deutes, si és que hi ha deutes, amb el patrimoni de l'herència i no els afectarà. En canvi, els majors d'edat, si volen tenir aquest benefici d'inventari, és a dir, jo accepto una hipoteca, però si no ho puc pagar amb els béns que hi ha a l'herència, no vull l'herència, vale? Això se'n diu acceptar a benefici d'inventari. Jo accepto l'herència, però només vull pagar els deutes amb els béns de l'herència. Si no n'hi han per pagar, doncs mala sort. Però el que no vull és amb el meu patrimoni fer-me càrrec d'aquestes deutes. Vale? Els menors és automàtic, els majors d'edat ho han de demanar. Han de demanar que volen acceptar benefici d'inventari. Val? No sé si t'ha quedat una mica clar, Blanca? Vale, el Jordi em diu, el termini de les donacions efectuades abans de la mort, efectes de computar legítimes, són només les que s'han efectuat durant els 4 anys anteriors? Sí. Val? En principi es tenen en compte les donacions fetes anteriorment, no tota la vida. Val? El que passa que bueno, és complicat perquè com que no sabem quan morirem, doncs hem de tenir en compte això, que en principi quan nosaltres fem testament i he fet donacions, bueno, si són donacions molt antigues, val? Que això tampoc ha entrat a una miqueta perquè em semblava que era molt més complicat i potser necessitaríem més de temps, però sí que a vegades quan fem donacions en vida i quan són donacions que faig amb un hereu forçós, és a dir, jo al meu fill li dono ja en vida una casa, el que sí que puc fer constar en aquella donació és que ja li faig a compte de la legítima. Per tant, que quan s'obri l'herència i es digui, escolta, aquest senyor ja va cobrar una part de la legítima en forma de donació. Val? Ho he de fer constar. Si vull que sigui ja com a pagament de legítima, ho he de fer constar expressament en l'escritura, quan faig la donació. Val?
La Sílvia em diu, m'agradaria saber com puc gestionar la manera en què es pot fer l'enterrament. Per exemple, jo voldria donar òrgans d'incineració. Sobre el tema de l'enterrament, que és una de les maneres de posar-ho en el testament, però és el que jo us dic en el testament, a vegades quan obrim el testament la persona ja està més que enterrada perquè necessitem el certificat de defunció, triguen uns dies, etc etc. Jo us diria que féssiu més tema de testament vital, que en el tema del... primer que ho digueu a les persones amb les que teniu més contacte, Digueu a les persones, escolta, doncs la meva voluntat és que m'enterrin, no sé, si tenim una segona residència, doncs el cementiri de la segona residència perquè és no sé què, o que em cremin i m'enterrin les cendres o no sé què, Val? Que ho digueu a les persones properes. Si no, podeu fer el que s'anomena el testament vital. El testament vital, en principi, és per recollir més voluntats respecte a salut, sobre com vull que em tractin, és a dir, si vull que em reanimin, que m'allarguin, encara que sigui artificialment la vida, etc etc. Però també podem també podem posar temes de com vull morir, si vull morir a casa, qui vull que m'acompanyi, quines persones vull que estiguin presents, etc etc. El tema de vetar l'entrada a un enterrament és complicat. Però bueno, es podria posar en aquestes voluntats, Es podria posar en aquestes voluntats. I us diria que en principi no poseu aquestes voluntats al testament. Ara, si la relació que tens amb els pares és molt dolenta i no vols que cobrin la legítima i no tens fills, sí que els hauries de desheretar, Això seria molt important, que en el testament fessis constar que nombres a qui sigui de l'hereu i que els pares els desheretes, En el cas de que no tinguis fills, Si tens fills, això no sé si us ha quedat clar, Quan parlo de la legítima és, si hi ha fills, qui cobra la legítima és els fills. Només en el cas de que no hi hagi fills, cobrarien la legítima els pares, Però si no hi ha fills i tens mala relació amb els teus pares, hauries de fer aquest desheretament, El Jordi diu, poso un exemple, un pare viu d'un tres fills, es pot fer pacte successori a favor de dos fills únicament i deixar l'altre fill fora del pacte successori per haver un llegat immoble de forma anticipada? Desconec si es va fer donació a compte de legítima. Tindria canvi si es fa constar que la donació va ser a compte de la legítima, si no es va fer constar. A veure, es podria fer el pacte successori només amb dos fills, i l'altre deixar-lo fora del pacte successori. Llavors, aquest fill, si no està al testament, podria rebre la legítima. Entenc que el que m'estàs preguntant és que va rebre el llegat d'una altra persona, o de la mare, no? Entenc el llegat de la mare, de forma anticipada. Llavors, perquè una cosa, Jordi, el llegat, només es parla de llegat quan és successió mortis causa, és a dir, després de la mort. I si parlem de donació, és intervius, és a dir, mentre estan vius. Llavors, si el que va fer és rebre una donació anticipada, es podria deixar fora. Si és el llegat hauria de ser d'un altre causant. Per exemple, en aquest cas de la mare, per exemple, si diguis, bueno, és que ja va rebre un llegat de la mare i per tant ara el vull deixar fora. Sí, L'única limitació que tindríem aquí és el tema de la legítima. Per tant, és molt important saber si aquesta donació es va fer a compte de la legítima o no. Perquè si no s'hagués fet a compte de la legítima, sí que es podria comptar, Perquè quan comptéssim, encara que no s'hagi posat a compte de la legítima, sí que es podria dir que ja ha rebut part de la legítima a través de... Es podria portar a col·lació, però tindríem la limitació, en aquest cas, de la legítima, O sigui, hem de deixar, en teoria, hauríem de deixar béns per poder-li pagar la legítima si no s'ha fet una donació a favor de la legítima. La Blanca diu, la meva mare té un pis i viu amb les seves germanes. Crec que les vol deixar usufructuàries. Jo com quedo? Bé, Blanca, aquí hauríem de veure si la teva mare et deixa el pis a tu o no. Però si les deixa elles usufructuàries i a tu com a heredera, què vol dir? Que tu no podràs utilitzar aquell pis fins que les teves tietes o les germanes de la teva mare... O sigui, si tu quedessis com a propietària, no podries utilitzar el pis fins que les germanes de la teva mare totes morissin. I si no et deixa a tu, si... Ah, perdona, les teves germanes. En el teu cas, Blanca, pel que em dius, el que et quedaria a tu és la... És, a veure, si les deixa com usufructuàries, però herederes a totes les filles, en principi, tu tindries una part d'aquest pis.
L'únic que no podries utilitzar fins que no morissin les teves germanes. Val? Si a tu no et posen a l'herència, perquè l'únic límit que tindries és la legítima. Per tant, tu podries demanar la tercera part de la quarta part, Val? Perquè això no us he explicat gaire. La legítima és una quarta part, però entre tots els legitimaris. No és que cada un tingui dret a una quarta part. Vale? És a dir, si hi ha cinc fills, el que faran aquests cinc fills és agafar aquesta quarta part i dividir-se entre cinc. En el teu cas, si tens dues germanes i tu ets la tercera, tindríeu dret a una quarta, tindries a un dret a una tercera part d'aquesta quarta part. No sé si em seguiu. Una miqueta. Val? És a dir, la legítima és una quarta part entre tots. Si és un fill sol, doncs és una quarta part per aquest fill, però si són cinc fills, doncs a repartir la legítima. Llavors, en aquest cas, sí que tindries, si no et deshereta expressament, si no hi ha desheretament, tindries dret a la legítima. La figura del desheretament cada vegada s'està utilitzant més, cada vegada, però fins ara no s'utilitzava gaire, no es deia, però cada cop hi ha més gent que comença a posar, doncs jo no tinc relació amb el meu fill no m'ha cuidat d'això i per tant el vull desheretar. Podria ser. Ja us he dit, si hi ha una impugnació d'aquest desheretament, és l'hereu el que haurà de provar que era veritat el que diu en el testament de la desheretació. I, molt important, el desheretament sense causa és nul. És a dir, si jo poso desheredo a la meva filla, però no poso la causa, és com si no s'hagués posat. És nul, ha de tenir causa. Val? Us volia dir alguna cosa més del contingut del testament i ara se m'ha anat del cap. Val? Vale. Una última. El pacte successori entre pares i fills està exempt de pagament de l'increment? No. La plusvàlua, una cosa és la plusvàlua municipal i l'altra és l'increment de renta. Val? La plusvàlua municipal sí que s'ha de pagar. El de l'1 de gener del 2022 és el de l'increment de renta, que us explicava, si veneu. Vale? S'ha de fer, sí, s'ha de fer, Vale, increment de renda vols dir IRPF, Sí, en principi l'IRPF, si es fa abans de l'1 de gener del 2022 i en principi no es reben, perquè això de l'1 de gener del 2022 que m'estàs dient tu, és a dir, és una limitació que ve posada pel tema de la llei de blanqueig de capitals. Val? Llavors, el que s'intenta és que no hi hagi un pacte successori, jo t'ho deixo en vida i tu després ho vens i t'estalvies de pagar l'increment en renta. Val? Llavors, si jo faig aquest pacte successori, pago impost de successions abans del 2022 i fins al 2022 ho podria revendre i tampoc pagaria aquest increment en renda. Vale? Però sí, a partir del 2022, si el que ho rep ho ven, s'ha de pagar aquest increment en renda. No sé si m'enteneu. Val? Però sí, diferencieu. La plusvalia municipal és increment del sòl, que és un impost municipal que ells t'ho cobren sí o sí. De fet, ara hi ha una sentència del Tribunal Suprem que podeu fer servir, que és que si l'Ajuntament et cobrava, si tu havies comprat un pis o havies rebut un pis, que en el moment de valorar-ho, perquè el valor que nosaltres posem en el... Quan fem un impost, quan nosaltres heredem o fem una donació o el que sigui, posem un valor, no té per què ser el valor real de mercat, però sí que hi ha un valor mínim que hem de posar, que és el valor catastral incrementat per uns coeficients que ens dona la Generalitat. Val? I no podem valorar per menys això. No podem dir, he rebut una casa del meu pare que val un euro i així no pago impostos. No, hem de posar el valor que ens diu la Generalitat. I la Generalitat ens diu el valor catastral incrementat amb uns coeficients. No us dic els coeficients perquè cada població, això s'ha de buscar, ho podeu buscar a la pàgina d'E-Tributs de la Generalitat, cada població té un coeficient. Vale? Suposem que ens diuen pues el valor catastral per 1,5 i ens surt un valor de 180 en un moment determinat. Quan jo vaig heredar, val? O quan els meus pares van comprar, valia 180, però quan ho he heredat, com que els meus pares quan ho van adquirir era el moment més àlgid de la bombolla i ho van cobrar, però quan jo he heredat, val, el valor és 120. Això, què passa? Que igualment això no li importava a l'Ajuntament. L'Ajuntament deia, bueno, és igual, per mi ha pujat el valor i per tant has de pagar.
Hi va haver una sentència del Tribunal Suprem que va dir que això era injust i que era un requeriment injust per part de les administracions i que deia que si tu demostres que allò no és... no hi ha hagut aquest increment realment, és a dir, sinó que quan, quan es va comprar valia molt més que el que val ara, no has de pagar plusvàlua. Sempre recomanaré que en aquests casos aneu a advocats que us assessorin en, en tots aquests temes, en temes fiscals, perquè, perquè us podeu estalviar, doncs, en aquest cas, una plusvàlua o alguna cosa així. Vale? El Jordi diu que normalment és 1,1, no necessàriament. Per exemple, jo visc a Terrassa i és 1,7. Va per poblacions, mireu, sempre abans de fer-ho, mireu, vale? Si es va comprar per 96 i es va vendre per 94, no hi ha increment, no hi ha increment patrimonial, I per tant, no es pagaria ni increment patrimonial en renta ni plusvàlua en aquest cas, Val? També és important que us assessoreu molt amb el tema dels impostos perquè, per exemple, les plusvàlues, els impostos de successions, quan són el que estem, moltes vegades, el que estem, al final, moltes vegades el que fem és els diners que tinguem al banc, pocs o molts, la vivenda habitual és el que es traspassa, no? Llavors, la vivenda habitual moltes vegades té beneficis fiscals. Sí, és a dir, quan jo heredo la vivenda habitual, si també és la meva vivenda habitual, per exemple, perquè sóc el cònjuge, té molts beneficis fiscals. Però aquests beneficis fiscals moltes vegades van vinculats el fet de que aquesta vivenda no es vengui en un plaç de temps. Per tant, també hem de planificar molt bé quan nosaltres acceptem una herència, si volem o no volem vendre o no vendre, val, aquesta vivenda per aplicar-nos o no aplicar-nos aquestes bonificacions. La Marta diu, la meva germana viu amb els pares i el meu pare ha fet una donació en vida. En cas que faltin els pares, el pis queda per la germana que viu amb ells. Quan falten els pares, si no hi ha més béns, la legítima entre la resta de germans ha de sortir de la venda del pis? A veure si ho entenc. El meu pare, o sigui, el teu pare ja li ha fet una donació en el pis? Ja li ha fet la donació en vida a la teva germana, Marta? De l'usdefruit. Ha constituït un usdefruit. A veure, si ha constituït un usdefruit, no vol dir que li hagi donat el pis. Vol dir que el que li dona és la possibilitat de viure o d'utilitzar aquest pis fins que ella mori. Si és un usdefruit vitalici, els usdefruit també pot ser un usdefruit per 10 anys, o el que sigui, però si és un usdefruit vitalici, vol dir que li ha donat la possibilitat d'utilitzar-lo o de llogar-lo i rebre els lloguers fins que mori la teva germana. Val? Però vosaltres, o sigui, si no ho ha canviat en testament, igualment tu podries ser propietària. Quan hi ha aquesta partició de la propietat entre propietari i usdefruit, s'anomena que series nua propietària. És a dir, tindries la propietat però no ho podries utilitzar fins que la persona que té l'usdefruit mori. Llavors, què passa? Que aquesta nua propietat ja va contra de la legítima. Per tant, a lo millor no s'hauria de pagar legítima. Hauríem de veure la valoració i hauríem de veure el testament que ha fet. Podria ser que us hagués deixat a tots els germans hereus, però gravat amb l'usdefruit d'aquesta germana. Llavors, ella podria viure en aquest pis fins que mori i només i en el moment que mori vosaltres rebríeu la totalitat de la propietat. Però com que ja sou part propietaris d'aquesta finca, ja aniria a compte de la legítima. Hauríem de veure, clar, hauríem de saber si ha fet testament i si us ha deixat o no com a hereus a vosaltres de la resta de propietat, que no ho sé. Si teniu més dubtes, aneu fent, Si la deixa ella com a hereu, ella hauria de pagar-vos a la legítima, no obligatòriament venent el pis, sinó que si té més, si ella té més diners, o sigui, si ella rep tota la propietat del pis, llavors us haurà de pagar la legítima, no necessàriament venent el pis, si ella té diners i us pot pagar la legítima, cap problema. Una cosa que heu de saber, la legítima no es paga, o sigui, aquests valors que us he dit jo de valor catastral multiplicat per un coeficient, no necessàriament és un valor fiscal, ¿vale? Però quan paguem la legítima s'ha de fer com amb el preu de mercat real.
Val? És a dir, nosaltres podem posar com a valor fiscal que una finca val 80.000 euros, però el valor real sigui 120. La legítima es calcularà sobre els 120, no sobre els 80 que haguem posat a valor fiscal. Eh? Val? Llavors, què passa si la teva germana, Marta, resulta que ella té diners per pagar-vos aquesta quarta part sobre els 120, si val 120 el pis? No necessàriament hauria de vendre el pis. Però si no té diners i vosaltres li reclameu la legítima, doncs haurà de vendre el pis per poder-vos pagar la legítima, això sí. Eh? Val? La Teresa diu, un pare amb dos fills vol deixar un pis al segon fill en testament, però vol que el faci servir ja abans de morir. Ha de fer pacte successori o algun os de fruit? Bé, es podrien fer les dues coses. Si el vol fer servir, si només el vol fer servir i no hi ha una inversió de diners, val? Et diria que constituïssis un os de fruit. Potser és més fàcil i més barat. Val? Però si realment la persona vol fer una hipoteca sobre aquest pis, vol fer obres, vol fer el que sigui, et recomanaria o bé pacte successori o bé donació. Val? Perquè no és el mateix que a mi em deixin un pis que està més o menys arregladet, jo no hagi de fer cap obra i visqui uns anys i després aquest pis passi a l'herència i ja està, que si és un pis que vale, jo l'haig de fer servir, però per poder-lo fer servir haig de fer una gran inversió. Eh? Llavors, en cas de que la persona que l'hagi d'utilitzar ha de fer una inversió molt gran de diners, et recomanaria més el pacte successori o la donació. Eh? Si només és viure-hi durant un temps, et recomanaria més l'ús de fruit. Eh? És més fàcil de fer i més barat. Eh? Val? Sobretot, el que us hauria de quedar més clar d'aquesta xerrada és que teniu aquestes tres figures per planificar la successió i també això, que en el testament podeu posar tota classe de disposicions, no només disposicions patrimonials. Això és molt important. Eh? Regular el tema dels fills, regular el tema de règims de visites, de totes aquestes coses, de dir, bueno, si em passa alguna cosa a mi, i el meu marit, pues, vull que deixo el tutor pues, al meu germà, perquè només puc deixar un tutor, però amb la condició de que permeti que els avis tinguin visites amb els nens, tant amb la família del meu marit com amb la meva. Eh? I, per tant, és important que ho feu i que us assessoreu. Figures de fideïcomís, és a dir, administració de béns que vols que passin a un altre, però que durant un temps el pugui fer servir una persona determinada, i existeixen moltes figures. Assessoreu-vos, és important que us assessoreu abans de fer el testament de totes les figures, perquè a més amb dret civil català hi ha moltes figures que ens permeten jugar i fer coses perquè tothom m'heredi, perquè els meus béns passin als meus nets i també puguin utilitzar els meus fills, etc etc. L'únic que ens demana és una reflexió, i això és el que a vegades costa, i per això hi ha molta gent que no planifica la seva successió, és que hem de seure i pensar què passarà quan jo mori i ens hem d'enfrontar en aquesta situació. Eh? Per això moltes vegades diu, si jo no tinc res, doncs ho deixo i mira, que heredin el que sigui. Eh? La Blanca em diu, jo tinc el dubte del pacte d'herència. La propietat del pis és el nombre dels dos i el vam fer jo deixant-li a ell, a mi, per si la part se la quedaven els pares. Però ara que tinc filles i volem deixar-les a elles, quedaria meitat d'elles i meitat que ja és seva. Com fer-ho bé? Sí, en principi ho podries fer per testament, dir que, perquè a més entenc que això no ho has fet en pacte successori, sinó que ho has fet en testament. Si ho has fet en testament ho pots revocar i dir que la teva part la deixes a les teves filles, no hi hauria cap problema i ella quedaria amb la seva meitat. I quan tu faltessis, quedaria això, la teva part per les teves filles i l'altra part doncs, per l'altra persona. Eh? I haurien de compartir propietat. Ho podries fer així. Eh? Això és, moltes vegades ens passa amb les parelles i pot portar una mica de conflicte. Per això és important que cadascú faci el seu testament. Eh? De dir, jo he fet el testament a favor del meu marit, però ara penso que és millor per les meves filles. Doncs no hi ha cap problema, es canvia i ja està, eh? Això. També hi ha una manera de revocar el testament que és no fer-ne un de nou, és anar al notari i dir, escolta, jo el testament que vaig fer el revoco perquè jo no estic d'acord, però no tinc clar
i per tant no en faig un de nou i deixo la successió intestada. Ho podríeu fer-ho, eh? També revocar el testament sense fer-ne un de nou, en què sempre és recomanable doncs, fer un de nou regulant. Eh? Jo sí que us recomanaria que, per poc que tingueu, per poc, només que hi hagi relacions familiars, un pis i quatre diners al banc, pel preu que val un testament, que val entre 36 i 40 euros, us recomanaria molt que féssiu un testament. Eh? Val? I que això, i que us assessoreu bé de com fer-ho. Eh? Ja no hem entrat en detalls, sobretot quan hi ha empreses. Eh? Quan hi ha empreses és molt important planificar bé la successió. No sé si hi ha més preguntes. Si no teniu més dubtes, pues... Ah, no. Jordi, el testament hològraf has de ser major d'edat? Sí, has de ser major d'edat, eh? Els testaments... el testament només ho poden fer els majors d'edat. Has de ser major de 14 anys per fer testament o ser major, i emancipat o major d'edat, eh? Per tant, el testament hològraf també, eh? Hem de ser majors d'edat per poder-lo fer, eh? Ara em fas dubtar si els 21 anys, però jo crec que no, eh? Que només amb ser major d'edat n'hi hauria suficient. Eh? Sí, sí, eh? Seria que fos major d'edat, escrit a mà pel mateix testador, entre altres formalitats que li indica el lloc i data d'otorgament i, i signat, eh? Que us he dit, escrit de mà, posant el lloc i data de, i signat, eh? Signatura també. I també dius que el testament hològraf i els testaments tancats, si tens alguna discapacitat visual i etcètera, etcètera, no valdrien, eh? Val? Llavors hauries de fer testaments oberts notarials. Val? Bé, moltes gràcies per seguir-me. No sé si teniu algun altre dubte. Si no, doncs en principi ho deixaríem aquí. Gràcies per seguir aquest webinar. Espero que us hagi servit.